Bones alumnes, benvinguts a un segon capítol de Crusaders Kings. I dèiem a l'últim vídeo que havíem casat el nostre fill amb Imgrad de l'Imperi Carolingi, no? Dels Carlemany, no? Dels Carling, casa Carling. Moltes dones en aquesta època es casaven també així. Hem casat el nostre fill perquè hem volgut, però les noies també. El paper de la dona a l'època medieval és la de cuidar crios i casar-se amb qui digui son pare. Val? En cas que la nena tingués algun problema, és a dir, que no li poguessin trobar una persona, ja sigui perquè alguna d'aquestes característiques d'aquí, tots aquests personatges tenen com unes característiques: paranoic, cruel, covard. Si ens sortís una filla en el joc, però a la vida real també passava, que tingués una característica personal que propiciés que no pogués trobar parella, ja sigui alguna malformació, ja sigui alguna coseta així, moltes noies les posaven a monges, les posaven en esglésies, val? Per exemple, la mare del duc Bernat II, que és Eduoda, que va existir, va escriure un llibre que, si em deixeu buscar un moment, que ho tinc per aquí apuntat, això és història real, manual per al meu fill, es deia, i en aquest manual escriu com s'ha de cuidar un noble en aquesta època, i ha de tindre diferents punts claus. El primer s'ha d'educar el fill perquè respecti a Déu, respecti al seu pare, respecti a la noblesa, i que ser noble implica ajudar els pobres, val? Una cosa és el que s'ensenya, l'altra és el que és la vida real igualment, no? Però el seu pare, el pare del nostre personatge, que és el Bernat II, que aquest seria el nostre pare, es va casar amb ella no perquè volgués casar-se, sinó perquè aquesta dona era de l'alta noblesa alemana, val? En aquest cas alemana, vale. Dit això, veurem cosetes, a veure què podem fer. Sí, anem a crear un foco, anem a veure cap a on enfoquem la nostra carrera política i militar i tal. Com m'agrada donar guerra, li donaré guerra, val? I guanyarem punts de guerra. I després hi ha la nostra ambició, el que volem aconseguir. Podem convertir-nos en canciller del nostre rei, en mariscal, en majordom o en maestro d'espies. Però jo vull buscar que tindrà una filla, perquè com més descendència tinguem millor, no sols perquè si se'ns mor el nostre fill primigeni, el nostre fill, el Guillem, que té el nostre fill, s'acabarà la partida, sinó que a la vida real, si ens quedem sense descendència, o una altra família feudal se faria càrrec del nostre poder, alguna altra, o bé hauríem de buscar algun cosí llunyà o alguna cosa. Llavors mai és bo que això passi, mai és bo. Ja us he dit que el principal enemic que tenim en la partida és els musulmans, que estan controlant tot això. Som un regne cristià, tenim d'aliats en principi aquests, anem a veure si tenim algun pacto. Formarem una aliança amb el nostre senyor amb aquest que hem casat la nostra filla. Aquest és el rei amb el qual hem casat la seva filla, l'hem casat amb el nostre fill, perquè s'entengui. Anem a veure si podem fer una aliança amb aquesta gent. Em sembla que ha dit que no. Si enviem un regalo? Tia, 66 em demana, bueno, va. A veure, ara sí, no? T'he pagat bastants diners. A veure, sí, ara se diu que sí. Pues a veure si ha acceptat l'aliança. En principi sí. A veure. Sí que trigue. Aquí hi ha els dies. He decidido instituir... el nostre rei fa normes i ens ha decidido instituir la ley autoridad de la corona, és a dir, limitada en el regne d'Aquitània. Dins del regne en el que estem, vol ficar una llei perquè el rei, és a dir, ell, tingui més poder. Jo no et portaré la contrària, bàsicament perquè no vull entrar en guerra amb el meu rei. I mira, el magnífico duque Bernat II, que som nosaltres, bendiciones para ti i tu casa, el rei, o sigui, el pare de la noia amb la qual se casa el meu fill, doncs ha acceptat la proposta d'aliança. Per tant, ja tenim un aliat, que jo tinc 1,46.000 tropes, aquest quan té 1,91. Perfecte. Doncs, molt bé. Tenim un altre possible aliat, que és aquest Will de no sé quantos, perquè la nostra germana està casada amb ell. Veieu? Casar-se és una forma d'aliances polítiques. Llavors anem a veure si... Mira, aquest també acceptaria l'aliança. En principi anem a veure si accepta.
Vamos, sisplau, vamos. Pues sí, accepta la proposta. Un altre. I anem a veure si hi ha alguna més. A veure, aquest d'aquí. A veure... Bueno, aquest és el meu sogre. Per tant, com també tenim una possible aliança, pues també. Venga, alianzas. Mira, la historia es una materia que siempre te ha llamado la atención y has pasado las últimas semanas estudiando las campañas de Alejandro Magno. Se puede aprender mucho de sus conquistas en Oriente. Alejandro Magno, un personatge importantíssim per la història de Grècia i Macedònia, val? Llavors, al meu personatge sembla que li agrada la història. Bé, això vol dir que li van bé les coses. Molt bé, i un altre que accepta la proposta d'aliança. Llavors, jo ara, si volgués atacar els musulmans, si volgués recuperar Lleida, que seria el meu principal objectiu, us ho dic ara, perquè Lleida és la millor ciutat del món, entraria en guerra amb el senyor feudal de Lleida, però no sols amb el seu senyor feudal, sinó també, perdó, no el vassall de Lleida, sinó amb el seu senyor feudal entraria en guerra i també amb el seu rei. I això són 3.000 i pico unitats. Jo tinc 1.054 més les 1.900 i pico, és a dir, 2.000 i pico, 3.000 i pico. Vale, per tant, tinc 400, 1.000 i 2.000. Molt justet, molt justet. Potser podem contractar mercenaris. No, no podem contractar mercenaris. Veus, ara m'interessaria tindre un altre fill per poder crear una aliança, però bueno. Anem avançant a veure què ens diu el joc, a veure si ens diu alguna cosa. Per ara res. Vale. Mira, mentre això va sortint amb el feudalisme, o sigui, el fet d'això de que un vassall rebi com li doni suport al seu senyor feudal, es feia una cerimònia que era l'homenatge, en el qual un vassall doncs, deia al seu senyor feudal que el protegiria, que l'ajudaria sempre, i el seu senyor feudal deia que protegiria i l'ajudaria sempre al seu vassall. Això es feia un acte cerimonial que és l'homenatge, en el qual... No muestres temor cuando estés ante el enemigo. Sé valiente y recto para que Dios te ame. Di la verdad siempre, aunque te conduzca a la muerte. Protege a los indefensos y sé justo. Este es tu juramento. Alzaos como caballero y varón de Ibelin. En el qual un jura fidelitat i l'altre li dona una terra, no? Jo dono una propietat al meu vassall a canvi de que em garantitzi que quan jo el necessiti estarà allà, no? És molt xulo, o sigui, és maco el que hi ha darrere. Després te n'adones de la vida dels camperols, però bueno. Un pequeño concurso de lanzamiento de jabalina podría ser divertido, además de ayudar a entrenar para la batalla. Tal vez debería organizar tal concurso en tu corte. O sigui, aquest tio que m'està demanant? Un pequeño... Vale. Bueno, que vol organitzar un concurs de lanzamiento. Pues venga, si no, ¿qué puede ir mal? A lo millor li cau algú al cap y... Después de decenas de jabalinas hayan volado por el cielo, un único vencedor surge del concurso. Nadie lanzó más lejos que Barcelemí. Pues aquest Barcelemí, que no sé qui és algú que està a la meva cort, o sigui, està... Deu ser un noble, però no el conec massa. Felicidades, nen. A veure, mira, li podem donar un càrrec i tot. Oh, mira, estic entrenant. Estic guanyant punts, que guai. Pues anem a veure, Barcelemí, a veure si està per aquí. Li podem donar un càrrec del... Mira... Ah, pues és l'obispe. Hòstia. Ah, no, era un altre. Bueno, és igual. En fi, no deu ser el mateix Barcelemí, però és igual. Aquí no es veu... Mira, en mis estudios sobre la guerra me he dado cuenta de que la táctica... Vale, táctica. Què volem? Que sigui un líder inspirador? Volem ser un líder de l'assedio? És a dir, o un organitzador? Jo prefereixo una altra cosa, la veritat. I totes les tropes que veieu per aquí, això és que deu estar en guerra amb algun nostre rei. Anem a veure amb qui està en guerra. Ah, doncs mira, està en guerra amb els que ens hem aliat. O sigui, esto no és bueno.
esto no és bueno, perquè si entrem en guerra el nostre rei i aquest, doncs, home, per lo menys nosaltres som aliats del nostre rei i som aliats d'aquest. Vull dir, seria millor que es pegués amb algun enemic nostre, digo jo. Aquí teniu els diners que tenim, el nostre prestigi i la nostra pietat, la nostra religió i tal. Vale. Bueno, doncs com anàvem dient, el que són els camperols i això s'organitzaven en diferents parts. Hi havia, camperol tenia una porció de terra que era controlada directament pel senyor, que era una part que es quedava al senyor, tot i que la podien treballar ells. Després uns masos, que eren unes porcions de terra que el senyor concedia als camperols a canvi que ho explotessin, les seves coses. I després boscos, peatges i pontatges. Els boscos se podien talar arbres sempre i quan el senyor feudal estigués d'acord, és a dir, nosaltres estiguéssim d'acord, no? I els pontatges eren com peatges de les autopistes d'ara mateix, és a dir, qui passava per allà havia de pagar uns diners. Val? Llavors, tots aquests impostos sempre anaven al senyor feudal, perquè els camperols és que vivien en petits pobles i eren tots autosuficients, és a dir, s'encarregaven una mica, menjaven poc i no tenien ni medicines i també tenir 40 anys en aquesta època era un privilegi, i arribar als 40 anys ja era molt. Un noble potser sí que podia arribar, però una persona de camperola no. El nostre personatge té 26 i ja estaria molt envellit, perquè us fa una idea. I el nostre pare, a veure quan va morir, 48 anys, pues claro, 41, però són nobles, ja és mort, us fa una idea de com han canviat les coses, no? A veure, cosetes que podem fer, perquè no està passant molta cosa, està tot molt tranquil·let, no podem atacar els musulmans perquè encara tenen moltes tropes. Farem una fira d'estiu, va, així el nostre poble estarà content. He dado la orden de celebrar un festival de verano en Barcelona este verano. Vale, pues venga, la fiestaca, ¿no? Som-hi. ¿Qué puede ir mal? Por mucho que la iglesia deteste a los juglares y los llame cantamañanas, disfruto de sus actos obscenos. Ui, obscenos vol dir bruts, vol dir picantons, verds, ja m'enteneu, no apropiats, y humorísticos en la feria de verano. Uno de ellos hacía mal... Vale, aquí podem triar. L'església no li sembla bé això, però en canvi jo potser sí, no? Puc triar que vinguin juglares, vinguin pallassos y vinguin gent que canta històries i tal. Uno de ellos hacía malabarismos, qué guay. A la iglesia no le gusta. Si a la iglesia no le gusta, debería gustarme a mí. Vale. Què nassos? Farem un personatge que se la sudi una mica el que diga la iglesia. Va, venga. Vull juglar, vull passar-m'ho bé. Fiesta para todos. Fiesta. Tu incompetente mayordomo ha dejado entrar a un grupo de contrabandistas en el condado de Narbona. Narbona, que está aquí dalt. A ver si veig. Narbona, ¿dónde estás? Aquí, Narbona. Al parecer pensava... O sigui, se li han colat gent que fa contraband. Serà possible? Qui ets? Arnaut? Puc sol·licitar que el fotin fora de l'església catòlica? No, no em deixa. No sé... ¿El puc ficar a la presó? No, perquè llavors l'uso d'esta opció serà visto como tiránico i tots els súbdits o els meus vassalls estaran enfadats amb mi. Farem un complot per matar-lo i ho deixarem aquí. Un complot per matar aquesta persona. Anem-nos a intriga, busquem aliats que el vulguin matar també i també farem que el nostre cap d'espies... On està aquest home? Està a Barcelona vivint, em sembla. Farem que el nostre cap d'espies l'estigui vigilant i en quan pugui el mati. Això per haver-la espifiat. I després demanarem que el papa ens perdoni els pecats. I ho deixarem aquí. Ho deixarem aquí en el següent vídeo. Hem repassat alguns aspectes del feudalisme. Així que res més, ens veiem en el proper vídeo, ens veiem a classe.